Ara és el moment de fer sentir la teua veu. Per un Algemesí més solidari, més sostenible i més just. Guarde la veu pel futur de les generacions vinents. Amb la meua veu m'implique en el progrés. Done la meua veu per la igualtat. Amb la meva veu defense les meues idees. Alce la meua veu per a que se m'escolte. Alce la meva veu perquè me preocupa el treball per a totes les persones. Done la veu pel meu poble. Por las condiciones de las trabajadoras y los trabajadores. Jo fique la veu per a aquells que no poden emprar-la. Ara que encara tinc veu, lluite pels meus drets. Alce la meua veu per la tolerància i la multiculturalitat. Alce la meua veu per un lloguer més assequible. Alce la meua veu pel present dels nostres majors. Per oposar-me als projectes faraònics o inversions absurdes. Gaste la meua veu per aportar el millor de mi. Per un Algemesí sense barreres arquitectòniques. Sume la meua veu a la participació ciutadana. Amb la meua veu treballaré pel nostre poble. El teu vot, la teua veu, la teua alternativa. Vota Esquerra Unida.